Aquest diumenge a Terrassa ha celebrat la 42a edició de la Fira del Dibuix organitzada pels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Com cada any, excepte el 2020, coincidint amb el primer diumenge d'octubre, la plaça Vella s'ha omplert de dibuixos, pintura, gravats, il·lustracions i fotografia, entre altres. Totes elles obres originals sense emmarcar de més de 50 artistes de tot Catalunya. L'edició d'enguany, marcada per les restriccions per la Covid-19, s'ha estès pels carrers del voltant de la plaça Vella per mantenir la distància de seguretat. La Maria Miralda és la presidenta d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La fira, l'objectiu que té és apropar l'art al carrer. Val? Aleshores venen pintors de tot Catalunya i venen a portar i exposen i venen la seva obra per donar-la a conèixer doncs, al públic en general, que a vegades a la sala d'exposicions costa una mica d'entrar, i així doncs, apropem l'art al carrer. A més, assegura que de cara a l'any vinent esperen poder fer la Fira del Dibuix en unes condicions normals i que la ubicació de les taules els sigui més fàcil de gestionar.